I al final pensareu, ostres, doncs, el codi sembla que entris, te seguis 4 anys en una cadira, et toquin amb una vareta màgica i ja estigui tot fet. No és així, ni molt menys. Al final, com en tot en aquesta vida, se li ha de dedicar una passió, un esforç. Quan ets jove, normalment, això costa, no? Perquè, bueno, tots som una mica més passotes. I jo realment era el primer. Segurament no era ni el millor alumne de la meva classe, ni el que treia més bones notes, però al final d'aquests 4 anys, el codi va saber treure el millor de mi. Va saber crear una passió en mi pel retail, en aquest cas, i va saber passar d'un noi que era un noi jove, sense moltes aspiracions, que pensava en les seves coses, li agradava l'esport, pensava en estar amb els seus amics, en passar-s'ho bé, va transformar aquest jove en un gran professional amb unes aspiracions i amb unes ganes d'evolucionar i de créixer. I això ho volia relacionar també amb que, ostres, no et toquen amb una vareta màgica i està tot fet, no? Hi ha un esforç, una constància, en el meu cas, per aconseguir el lloc, o per entrar, més bé dit, a l'empresa on estic ara. Quan vaig començar com a becari, quan vaig anar a fer la primera entrevista, em van rebutjar perquè no dominava l'Excel. I gràcies a la meva constància, a la persistència i a Scodi animar-me a aprendre a utilitzar aquesta eina a través de cursos que ells fan per gent ja graduada, ostres, doncs finalment vaig aconseguir entrar com a becari en una empresa que al final, en 3 anys, m'ha posicionat en una situació laboral a la qual, si m'ho haguessin explicat que jo l'aconseguiria quan vaig començar a estudiar Scodi, de ben segur que hagués dit aquest no sóc jo.